Els peixos observen la mar entrellaçats a la lentitud relativa dels corrents, mentre neden contra el ritme del temps i esquiven illes de plàstic. Els rius poden ser el conducte ideal per on desfer-se de tot el que abominem. Convertim la natura en abocadors i mirem sèries apocalíptiques de Netflix on les cendres són l'epitafi dibuixat en aigües enverinades per la desídia o la ignorància. Mentrestant, l'ànima del peix creix envoltada dels residus que abandonem, que hem abandonat al llarg de dècades. Durant segles, els éssers humans han lluitat contra el poder dels oceans i els darrers 100 anys són els oceans els que lluiten contra el poder matusser de l'home. Els peixos neden dins el clavegueram, que nosaltres en diem simplement mar. Ells són els veritables vigilants sense rostre ni un futur conseqüent.